Fa dies que no sento els crits de la veïna al pis de dalt. Hi ha hagut llàgrimes, dolls. Tothom és com vol ser i batega al cor de l'instant. Ja no s'aboquen deixalles pels barrancs del Pla. El far combat les ombres de la nit. L'onada avança constant cap als esculls, tot recordant. S'ha incrementat el nombre d'afeccionats a la menja inexhaurible. Hom ha trobat minyons que deien versos al cloc de la Unilla. Hem sortit al carrer i els signes s'han esvaït. Ens n'ha quedat una set nodridora. Vam veure la resplendor d'un meteorit que creuava la nit. Les paraules demanen carn. Hem desbrossat la font de la coma. Gràcies.